Vinga. Què tenim aquí? L'asteroide de Venu. I què heu posat de l'asteroide de Venu? Què sabeu d'ell? Hem fet un meteorit molt gran. Molt gran, però és molt gran com una pedra o com una roca o què? És un asteroide molt gran. És molt gran. Un asteroide que caurà dins de 1000 anys. Potser no caurà... I què hi tenim allà? Per què heu posat aquí la NASA i un nom d'una nau i un dibuix d'una nau? Perquè han enviat aquella nau per agafar un trosset per descobrir, jo què sé. Sí, de què estan fets? De què estan fets els asteroides? I hem enviat una nau... Perquè si cal, si farà mal o no farà mal. Exacte. I aquí teniu un dibuix del sistema solar. I teniu aquí l'Osiri Rex, exacte, que l'heu enganxat aquí una fotografia de l'Osiri Rex. De poc, pues aquest Osiri Rex anirà a Venu i agafarà un tros. Una miqueta de sorra. Ara està donant voltes. Sí, sí, està donant voltes a l'asteroide. Molt bé, molt bé. Aquí teniu el sistema solar i, a més heu posat el sistema solar en format de fruites. Sí, sí. Molt bé. Ja veig que el més gran és... Quin és el més gran? Molt bé. Molt bé. I aquí teniu una sèrie de preguntes que us heu anat fent, no? De com va començar la Terra, com es va formar... I ens hem anat preguntes i preguntes. Val, i escolteu, jo... I això d'aquí que heu posat, què és? Aquesta sorra aquí. Quants grams, per exemple, agafarà la... Quants grams agafarà l'Osiri Rex de Venu? Sí. Hola, sí, sí. Entre 60 grams i 2 quilos, sí, sí, sí. Molt bé.